El Cercle Urán Garrotxa col·laborarà amb el Parc Natural. El conseller de Territori i Sostenibilitat ho ha explicat aquest dijous a Can Jordà, la seu del parc. Hi ha un projecte a punt que hem de conveniar amb el Cercle Urán, i per tant amb el teixit empresarial de la comarca, que té interès de fiançar el seu paper de mecenatge, el seu paper també d'actor important, no només a l'hora de patrocinar iniciatives, sinó també a l'hora de dur-los a terme, d'aixecar finançament i d'aixecar-hi iniciatives, que el Cercle Urán vol que s'associïn també al que és el seu paper. L'Urán impulsa moltíssimes iniciatives de dinamització econòmica, de dinamització més enllà de la seva activitat empresarial, i ens semblava imprescindible que s'associï al Cercle Urán, per tant, al teixit empresarial, també a la vida i a la dinàmica ordinària del parc. El que farem aquí ho hem de poder fer, de fet, a tots els parcs. En relació a això, el conseller també ha parlat dels punts febles dels parcs naturals. Ha destacat la falta de recursos i els pressupostos baixos, que augura l'any que ve milloraran, però també ha parlat de la governança dels mateixos parcs. La governança dels parcs té a veure amb com som capaços que els seus consells rectors es reuneixin sovint, es reuneixin periòdicament. M'explicaven que aquí havíem entrat en una dinàmica que sovint es reunia un cop l'any, no?, amb ordres del dia inacabables, no?, molt llargs, que feien que els propis membres no tinguessin ganes de venir. Jo crec que tot això s'ha de tornar a moure, s'ha de tornar a dinamitzar. La governança té a veure amb aquestes qüestions. Tot i això, Vila ha assegurat que no hi haurà destitucions al capdavant dels parcs. S'ha pronunciat també sobre el pla especial de l'Alta Garrotxa, un assumpte que fa temps que està encallat. Intentarem, perquè seria molt interessant d'aconseguir-ho, que abans no s'esgoti la legislatura es pugui aprovar inicialment, de manera que les setmanes que el país dediqui els processos electorals no es perdin, sinó que ja facin el seu recorregut i, per tant, puguin patir un primer fogueig per part del territori per fer les al·legacions que es considerin oportunes. És evident que aquí tenim un compromís pendent, fallit, els alcaldes encara ara ens ho recordaven, ens ho exigien, i, per tant, procurarem atendre-ho perquè, de fet, els treballs estan fets. Vila ha estat a la festa dels 10 anys de l'Observatori del Paisatge, una entitat que ha volgut elogiar. Tot i això, ha recordat que un complement de l'Observatori, el Museu del Paisatge, de moment no és més que una idea. L'Observatori del Paisatge ha estat una mica la nineta dels ulls des del punt de vista de la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme. Ha patit menys, n'ha patit, però ha patit menys ajustos que la resta d'organismes d'aquestes característiques. Sabíem del reconeixement que a nivell internacional té aquesta institució, sabem de la importància que juga a l'hora de generar un discurs paisatgístic i, per tant, d'ordenació del territori a nivell nacional, i, per tant, com els passa als parcs, doncs això només pot inflexionar a més. El Museu del Paisatge és una iniciativa que a mi em consta que està en una fase molt i molt embrionària, que no ha anat gaire més enllà de la idea, de la proposta. En tot cas, els 10 anys de l'Observatori deixen palesa la consolidació d'una entitat important que fa d'Olot una referència en l'àmbit de l'estudi del paisatge.